Continuant amb el trasllat de la nostra emissora cap a les noves instal·lacions, aquest matí s'ha procedit a desmuntar l'antena que durant més de 30 anys ha portat el senyal de Ràdio Tàrrega fins als receptors de les cases dels nostres oients. Operaris de l'empresa Adi Telecom han pujat a la teulada del número 8 del carrer Santana de la capital de l'Urgell i han desmuntat l'antena per immediatament instal·lar-la a la nova seu de l'emissora al carrer del Prat, número 12. El canvi d'emplaçament de la ràdio permet deixar d'ocupar dues plantes en règim de lloguer al carrer Santana per passar a unes instal·lacions de titularitat municipal. L'extinció del contracte de lloguer suposarà un estalvi de 16.000 euros anuals.